cada día sigue menos gente. Entonces, ya no me calzo espero la jubilació ja. Vaig des de 2:30, acaben hasta les 3, 3:30 de la vespre, acaben. I t'hauria d'anar a dormir, però també tinc una xica d'executiva i si vull disfrutar d'ella, No, tens que estar. no dorc. Estic dormint 4 hores al dia. Mires les hores que fas, el que no puc pensar. I ja t'ho dic, així també en la llotja estem amagats així al racó no estem en la tira del mercat, que és la tira bona de venda, i llavors si s'ho van deixant i el residu va muntant, arriba un moment que és insostenible. A Centaur li van demanar a l'Ajuntament que li asfaltara això. I l'Ajuntament li va dir, jo vaig sentir dit perquè estava de ponent i sé, pel que va vindre així, li va dir que ells no podien fer això perquè això comptava com una empresa alquilar. És com si me n'anara jo i dir de l'Ajuntament. Tu imagina't que ara me diguera l'Hinojosa, asfalta meu, jo això no puc fer-ho. Dins de lo nostre, jo no puc fer-ho, l'excusa que ficava l'Ajuntament. Però és que en teoria, a lo millor, Hinojosa és d'una empresa tot en si, però és que ells paguen l'alquiler ells li paguen l'alquiler a l'Ajuntament. Ells paguen molt diners, igual que el xicón del bar, 1.500 euros d'un bar. I això d'alquiler no se paga per ell. Ni més ni menys ara com va allà, que ara les barreres encara s'han fotut més. Antes se plenava el bar i ara si venen 2 o 3 al bar va que xuta. Només tanque uno d'ahí dins i els demés tenen que assumir el gasto. El resto tindria que deixar tirar l'Ajuntament per tu. I tu saps el que li va contestar el de l'Ajuntament? I fa, pues mira, millor a un altre li ho alquilarem. Així no li va contestar. I sé que parla baixet. No sé com li diuen. Molt feeling no n'hi ha. No, en l'Ajuntament ara no. En l'Ajuntament del PSOE no. Així en el mercat no. Per lo que siguera. Això te dic que nosaltres, per lo menos els llauraors, estiguem més en el que va fer Miquel. I ens va ajudar en lo del Firà i en moltes coses ens va ajudar molt. Que siguem de la partit polític que fores, tots hem estat damunt de Miquel. Jo conec gent que ha sigut d'un altre partit i està molt content amb Miquel per tot el que ha fet. Miquel va mediar molt, però ara des que està este xicón nou, pues ve menys i se preocupa menys, la veritat.